Vallbernat. Tira aquell vent. Sí, ara aquí hem situat a una zona amb un pont, però bueno. Ja hem arribat, hem fet aquesta travessa que entenem que per ser la primera de la temporada ha estat molt completa i més o manco pues, hem aguantat bé, sense estar massa en forma, pues, hem aguantat bastant. I ara ja hem arribat a Montserrat, ja hem arribat a baix i ara mirarem de visitar un poquet la basílica. Bueno, fins ara.